estudiar a la Universitat de París, de la Sorbonne, Ciències Polítiques. Viu a Barcelona, tot i que no treballa en aquest camp actualment, però sí que serva encara prou coneixements per donar-nos una lliçó sobre la judeofòbia a França, el país amb la major comunitat jueva de França. Li comentava que en el cas, quan Herzl va fer cap a París pel cas Dreyfus, venia de Madrid i que la mare de Herzl es deia de cognom, el seu cognom real era Amigó. I ja li he donat una pista per si vol estudiar les arrels d'aquesta família sefardita de la part de la mare de Herzl per part de... per la seva... si té interès a seguir el fil i trobar l'origen d'aquesta família Amigó i que tenia Herzl com la seva mare. El cas de França, amb el que és la major comunitat jueva, que suposo que ho explicarà al voltant de 500.000 francesos, és un cas curiós França perquè per un cantó està del país que va donar en teoria per primera vegada els plens drets a la comunitat jueva, tot i que no va ser al mateix moment que la resta de ciutadans francesos, i que a la vegada va estendre la plenitud dels drets de les comunitats jueves per tota Europa, des d'Àustria i especialment a Alemanya. I Alemanya va ser vista com una imposició d'un exèrcit estranger, en aquest cas de l'armée francès, que fos vista que la consecució de la plenitud de drets dels jueus, de les comunitats jueves alemanes, fos una imposició d'un exèrcit enemic i no pas una conquesta interna, en aquest cas, dels partits polítics o de la societat alemana. Napoleó va estar també força tocat per la comunitat jueva. Es parla que una vegada el dia del Yom Kippur a París va sentir els plors en una sinagoga i realment va quedar impactat. I de fet, el primer que promet una república o un estat pel poble jueu, una terra pel poble jueu, és Napoleó, que quan intenta conquerir la ciutat d'Acre, Sant Joan d'Acre, promet una pàtria pel poble jueu al segle XVIII. També va prometre la llibertat, fraternitat i igualtat per a Egipte des de la ciutat de Ramla, però això ja no ho va poder aconseguir. Té la paraula el Jordi Auisserat. Gràcies. És interessant aquest parèntesi que es fa sobre Napoleó perquè és una mica el reflectament que té Napoleó en França. És una mica, hi ha un costat positiu, però també hi va haver un costat negatiu. Però abans de tot, gràcies per la invitació. Jo voldria començar aquesta exposició amb una frase que deien els jueus de l'est de França durant el segle XIX, deien «Feliç com a Déu a França». I perquè sí, va ser França la patria de la il·lustració dels drets humans, de la revolució de 1789, de llibertat, igualtat, fraternitat, que va ser el primer país en atorgar la nacionalitat i la plena igualtat de drets als seus ciutadans jueus. Hem de recordar la lluita del bisbe Grégoire per la nacionalització dels jueus francesos i també recordar la frase del diputat Clermont-Tonnerre que deia «Els jueus com a nació no els concedim res i com a individus tot». Des d'aquest moment, la relació, el vincle entre França i els seus ciutadans jueus va ser d'amor o una relació que avui els presentaré la cara menys agradable, la de la judeofòbia. De fet, l'antisemitisme té una llarga tradició històrica en el país veí. Per començar, com s'ha dit, França té la comunitat jueva més gran d'Europa i de lluny. S'estima que hi viuen més o menys 550.000 jueus a França, dins una població de més o menys 60 milions de persones, és a dir, més o menys l'1% de la població. Per fer-se una idea, si fem com un rànquing mundial de les comunitats jueves més importants del món, França es troba al tercer lloc.
evidentment darrere de l'Estat d'Israel i dels Estats Units. Per tant, judofòbia a França estem parlant d'una comunitat nombrosa, però també antigua, ben arrelada, integrada i ben organitzada. Una altra dada interessant és que França, en Europa, és el país que té la comunitat musulmana més important, més nombrosa d'Europa, si traiem els casos de Turquia i Rússia. Doncs almenys de la Unió Europea. I a França no existeixen cens de la població segons el seu origen ètnic, doncs el mateix que a França s'estimen entre 4, 5, 6 milions de persones. Per tant, quan dins d'un mateix territori conviuen o més aviat comparteixen l'espai geogràfic dues poblacions que a vegades tenen cert antagonisme històric o actual, podem tenir efectes que poden ser problemàtics. Però abans de tot, cal fer un resum, un retrocés històric de la judofòbia a França. Primer de tot, com a la resta dels països de la Unió Europea, tenim l'antijudaïsme cristià, perquè el primer antisemitisme, el primer de primera generació, és l'antijudaïsme cristià medieval. I aquest judaïsme és a causa de que l'Església Catòlica estava en rivalitat directa dins del monoteisme i havia de legitimar-se per damunt de l'anomenat Antic Testament. En aquest cas, el judaïsme era com un obstacle cap a la universalització del missatge cristià. A França va tenir diverses conseqüències. A poc els jueus estan marginats de la societat global, de la resta de la societat. Se'ls prohibeix casar-se amb cristians, tenir domèstics, se'ls posa una marca distintiva sobre la roba, l'exercici d'alguns oficis se'ls està prohibit i això és una trajectòria que es fa a poc. Després veiem com a les croades, la primera croada va començar a França l'any 1095 i doncs durant les croades les comunitats jueves estaven saquejades, es va veure intents de conversions sistemàtics contra els jueus i havien de finançar les croades també. Les disputes, com es van veure a Catalunya amb la disputa de Tortosa, de Barcelona, doncs la primera disputa va ser a París, en 1240. Les disputes eren més o menys querelles verbals públiques entre jueus i cristians i en general terminaven amb la crema pública dels llibres jueus. Les temàtiques tradicionals de la judeofòbia neixen també en aquest moment. Profanació de l'hòstia, sacrifici humà, libel de sang, és a dir que en general quan es trobava un cadàver d'un nen cristià es deia que era la comunitat jueva que utilitzava la seva sang per fer el pa sense llevadura de la matzà que es menja durant la Pasqua jueva. També es constata l'acusació del poble d'Eixida, el poble que va matar a Jesús, i també es va veure l'acusació d'enverinament dels pous, molt popular en cas d'epidèmies de peste o altres epidèmies. El judaïsme desapareix a França durant uns quants segles. Després d'una enèsima expulsió en 1394, els jueus desapareixen del regne de França, però no de tot el territori de França. Hi ha una petita part que al sud-est de França, a les vores d'Avinyó, que pertanyia al papa, al Vaticà, als estats papals, i ahir els jueus poden viure
és a dir, que no estan atacats com a enviats del... Sant Agustí havia fet una teoria sobre això. No s'havia d'atacar els jueus com a enviats del diable, com a criatures diabòliques, sinó que s'havia de conservar-los, però conservar-los en un estat d'humiliació, de submissió permanent, i així es demostrava la veracitat del missatge cristià. Aquesta teoria es va aplicar ahir en Avinyó i doncs, per això tenim les comunitats més antigues de França que estan en aquesta regió. Per tant, per ells les condicions de vida material eren molt precàries. Feliç com Déu a França, doncs això ho deien, com ho vaig dir, els jueus del segle XIX, perquè l'antijudaïsme medieval era religiós, l'antisemitisme de finals del segle XIX és racial. De fet, a tota Europa, la segona part del segle XIX, es veu una pujada dels nacionalismes. Alemanya i Itàlia s'unifiquen i els nacionalismes del centre i de l'est d'Europa puja en detriment de l'imperi austro-hongarès o de l'imperi otomà. França no està exempta d'aquesta pujada del nacionalisme. En 1871 França perd Alsàcia i Lorena, que són dues regions fronteres amb Alemanya, i doncs ho perd durant la guerra franco-prussiana. Per tant, a partir d'aquest moment, recuperar Alsàcia i Lorena és com un objectiu pels nacionalistes francesos, una obsessió. Doncs també això és una època que la ciència avança davant les supersticions. Tot es torna ciència, és l'època del triomf del positivisme i és quan també es comencen a avaluar les races. Es miden els cranis i es fan jerarquies entre les races. I això mentre l'home occidental està explorant, descobrint i colonitzant cada vegada més territoris. Doncs, com altres, l'home semita va ser estudiat i va ser un francès, Gobineau, qui va fer un llibre que després va inspirar els nazis, i aquest llibre es deia Assaig sobre la desigualtat de les races. I allí es proclama la superioritat de l'home europeu i la inferioritat de la resta. És també una època on es feia tota una literatura on d'una banda suposava l'home arri de descendència gala, en el cas francès, al jueu semita. El primer era romàntic, apassionat, valent, treballador de la terra, honest, i en canvi el jueu era racionalista i calculador. Era usuari de les idees, però també no era productiu. Pensem una mica en que els jueus estaven associats en general a la banca, al comerç, i doncs el jueu també se'l qualifica de traïdor, de covard i de mentider. I ahir hem de pensar també fer un vincle amb l'antijudaïsme cristià, que d'una generació a l'altra de l'antisemitisme hi ha com a passarel·les. Doncs traïdor, mentider, són qualificatius que es van utilitzar durant el cas Dreyfus. El cas Dreyfus era en 1894 un capità de l'exèrcit francès que va ser acusat de traïció. I aquest capità era jueu nascut a Alsàcia i doncs l'acusà d'espionatge a favor d'Alemanya. Un tribunal el va declarar culpable i el va condemnar a l'exili de per vida a Guyana. Anys després, o més aviat mesos després, es va descobrir que tot era un muntatge. Per tant, és aquest moment que en 1898 veiem un escriptor famós, Émile Zola,
que va escriure un article que es diu J'accuse, acuso. A partir d'aquest moment veiem com tota una part de la... França està dividida en dos. d'una banda, a l'esquerra en general, els republicans volen la revisió del cas Dreyfus i a la dreta, és a dir, l'Església, l'exèrcit, els conservadors en general i els nacionalistes consideren Dreyfus com a culpable. De fet, tinc una anècdota que veient que hi havia una persona de la banda de la gent que estava opuesta a Dreyfus que deia que preferia que Dreyfus no fos culpable perquè així el seu patiment serà encara més fort. Què vull mostrar amb aquesta il·lustració? Que a més de que els principis de justícia no eren els que són ara, sinó que es considerava aquesta persona culpable no d'espionatge, sinó de ser jueu. Cal indicar que en aquest moment els diaris antisemites eren molt populars i descriure els jueus com una calamitat era alguna cosa molt normal en la França del segle XIX, del 1900, perdó. El clima era molt hostil, es veien avalots contra els jueus, en Alger, per exemple, va morir persones en 1900, i un periodista antisemita, Edouard Drummond, va escriure La França jueva en 1892 i també va publicar un diari que es deia La lliure paraula i ahir es podien veure tots els clixés contra els jueus. Els jueus eren considerats com la causa de la derrota contra Alemanya i en la guerra franco-prussiana 20 anys abans i en general de tots els mals que tenia el país. Finalment s'aconsegueix una revisió del judici i Dreyfus està innocentat per un tribunal civil i militar i rehabilitat. Em permetreu doncs, una petita digressió perquè me'n parla una introducció de Theodor Herzl i Theodor Herzl estava present en aquest moment a París. Era un periodista que venia de Viena, que venia a fer una cobertura d'un cas judicial i quan va veure com a França, el país on estaven considerats els jueus com més ben acollits, quan va veure els crits de mort als jueus i tot l'antisemitisme que es podia sentir en aquest moment, doncs la llegenda diu que va tenir la idea d'una llar pel poble jueu que és l'estat d'Israel i el naixement del sionisme. He parlat d'Alger en 1900. Cal saber també que l'alcalde de la ciutat més gran d'Algèria, que formava part de la República Francesa, estava elegit com a membre del partit antijueu. De 6 diputats que enviava al Departament d'Algèria a l'Assemblea Nacional, 4 estaven elegits sota la mateixa llista, cosa que avui en dia sembla increïble. En 1900 l'antisemitisme era una opinió a França, no diria legítima, perquè no és el que vull dir, però comuna. Després del cas Dreyfus, l'antisemitisme baixa una mica. Baixa fins a que tornen una immigració que ve de l'est d'Europa i que fugint dels pogroms de la Rússia tsarista, per exemple. En 1936 està elegit president del govern de França, Léon Blum, i a la Càmera francesa, Xavier Vallat, un dels diputats, va dir que es lamentarà dient que per primera vegada aquest vell país gal·loromà serà governat per un jueu, això dins de la mateixa Assemblea Nacional. Després sabem que va haver un règim col·laboracionista a França, l'estat francès de Vichy va canviar l'eslògan llibertat, igualtat, fraternitat per treball, família, patria.
i peten aplicar una política ultraconservadora, catòlica, corporativista, guiada per l'antisemitisme. França en aquest moment treu la nacionalitat als seus habitants, els prohibeix l'exercici d'alguns oficis i deporta de 76.000 persones que estan deportats de França, només en tornaran vius 15.000. Clar, després de la depuració, de la Shoah, del final de la Segona Guerra Mundial, l'antisemitisme està deslegitimat. Per tant, què els hi queda als antisemites francesos? Doncs després de l'any 1948 queda l'opció de criticar el sionisme, criticar Israel. En lloc de criticar els jueus, doncs es dirà sionistes. Aquí no estic dient que no es pugui criticar la política de l'estat d'Israel ni que el poble palestí no estigui patint, però aquest va ser una tècnica, una estratègia que va ser feta pels antisemites d'aquest moment. Fer del poble palestí un poble màrtir serveix per a molts per desculpabilitzar-se de la Shoah. Jean-Luc Godard, un director de cine, va dir que les víctimes d'ahir són els botxins d'avui. Doncs dir que Israel, els sionistes, són pitjor que els nazis, doncs forma part d'aquesta estratègia. Jean-Yves Camus, un politòleg francès, va dir que es focalitza sobre el poble palestí com a poble màrtir i l'acusació de que tot el món capitalista pugui tenir d'explotació i d'espoli, doncs Palestina és el focus de resistència a tot el que el món pugui tenir d'espoli, de dolent, i Israel n'és el punt avançat. Diu que es considera que Israel és una societat colonial vinculada a la finança internacional i els jueus són l'instrument del capitalisme mundial. Doncs la judofòbia per antisionisme té la particularitat a França de trobar-se dins de les 3 famílies de judofòbia a França. L'ultradreta veurà que Israel és un usurpador dels llocs sants del cristianisme. En aquesta exposició no parlaré gaire del Front Nacional, però hem de recordar també que el Front Nacional, Jean-Marie Le Pen, tenia grans amistats amb els règims més hostils a l'estat d'Israel, la Síria de la família al-Assad, l'Iraq de Saddam Hussein, Gaddafi, etc. Marine Le Pen, la seva filla, en una estratègia de desdiabolització del seu partit per prendre el poder, ha fet el càlcul que havia de marginar el discurs antisemita i ara, a partir d'ara, qualsevol acte antisemita dins del partit del Front Nacional està castigat per la nova presidenta del Front Nacional. I això ha inclòs el seu pare, Jean-Marie Le Pen, que va reiterar fa poc que la Shoah era un punt de detall de la història de la Segona Guerra Mundial, doncs el va castigar i el va fins i tot condemnar amb el seu partit. Existeix també una llarga tradició d'antisemitisme a l'esquerra francesa, no només francesa, però a Alemanya, Marx, nascut dins d'una família de rabins, va tenir textos molt durs cap als jueus. William Marr, el creador de la paraula antisemitisme, també va denunciar el capitalisme dels jueus. Doncs a França, durant aquest moment del segle XIX, es va vincular els jueus amb els diners, amb la finança internacional, i és el cas de l'anarquista Proudhon, de Leroux, de Goethe, etc. I avui en dia, encara avui, podem veure persones de l'ultraesquerra que diuen coses que es poden catalogar d'antisemites. Encara recordo Josep Bové, el militant de la tercermundialista i altermundialista, dient que era el Mossad que
durant el gran moment de la segona intifada, que sembla que hi havia grans problemes de judofòbia a França, doncs deia que era el Mossad, el servei d'espionatge israelià, que enviava bombes a les sinagogues. També va parlar de batudes, miradors, camps d'internament i de purificació ètnica, fent una altra vegada un paral·lelisme entre Israel, el sionisme i el nazisme. Segons el politòleg Pierre-André Taguieff, hi ha dos tipus de populisme, l'etnos i el demos. L'etnos què és fer nosaltres som el poble, els francesos, i la resta són els estrangers, els que venen de fora. Això es veu dins del Front Nacional, però també dins d'aquest mateix partit es veu el discurs, i es veu també a l'ultraesquerra, el demos que és qui som? El poble? I estem oposats no als estrangers sinó a les èlits que poden ser de Brussel·les, de París o de Wall Street. Doncs aquest discurs, el campió a l'ultradreta era Jean-Marie Le Pen, l'ultraesquerra és Jean-Luc Mélenchon, que és un... No vull dir que sigui un polític antisemita, però que a vegades té frases que són molt ambigües. És la mateixa persona que quan va haver una manifestació que es va atacar una sinagoga a Rue de la Roquette al juliol 2014 i es van saquejar comerços jueus a Sarcelles en la mateixa setmana, va dir que es va cridar mort als jueus i jueus fora, va minimitzar dient que eren excessos d'alguns energúmens. També va dir que davant dels crims de Gaza no creia en els pobles superiors. Què s'havien d'entendre exactament? Que els jueus cometen crims perquè se senten superiors? Era tota una ambigüitat que es mantenia en aquest discurs. En 2013 va també tindre unes declaracions sobre Pierre Moscovici, que és una persona, el ministre d'Economia francesa, amb qui va militar durant més de 20 anys en el Partit Socialista, és a dir, que es coneixen. Doncs va dir que Moscovici ja no pensa en francès, pensa en la llengua de la finança internacional. El problema és que Moscovici és jueu. Clar, ell contesta que no sabia que Moscovici era jueu i que si algun dia Moscovici estava acusat per la seva condició de jueu, doncs ell li donaria suport. Però sembla que d'aquesta ambigüitat. Com ho veiem aquí, la frontera entre opinió política legal i legítima, i com pot ser la crítica a l'estat d'Israel o a una personalitat, i la difamació judeofòbia, a vegades la frontera és molt petita i subjectiva. Parlar del poble jueu com un poble segur de si mateix, el que sempre ha sigut un poble segur de si mateix, d'elit i dominador, és antisemitisme. Doncs això va ser una declaració del general de Gaulle, president de França, en 1967, després de la Guerra dels 6 dies. Cridar al boicot, com ho fa la BDS, però també dels artistes, esportistes, científics i universitaris, és antisemitisme. El cas és que la setmana passada un tribunal francès va declarar que era una cosa il·legal, que no estava autoritzat i els textos legislatius prohibeixen el boicot. Aquestes ambigüitats les sap gestionar molt bé l'antisemita modern, que sap evitar també la llei Guessó del 90 per evitar de caure sota aquesta legislació. Però aquesta frontera no causa grans problemes per qui sap evitar-la. Aquesta nova judeofòbia va començar durant l'any 2000 i com ho hem vist abans no és la primera onada d'antisemitisme a França, però és la primera vegada
que la majoria, a veure, s'observa que els autors d'aquests actes judeofobs són de la comunitat arabo-musulmana. La nova judeofòbia no és un fenomen limitat a França. També es va veure a Durban en 2001, que es va condemnar l'estat d'Israel com un estat racista i es va instrumentalitzar aquesta conferència. I vam tornar l'any 75 quan el sionisme va ser declarat com una forma de racisme a l'Assemblea de la ONU. Però la comunitat jueva, en tot això que us preguntareu, doncs la comunitat jueva a França està bastant preocupada en els millors dels casos. I per primera vegada França s'ha convertit en el país que més alimentava l'ALIA, és a dir, l'immigració a Israel. Cada any, el nombre de jueus que immigren a Israel és cada vegada més gran. No es pot dir que només sigui per l'antisemitisme, es pot veure altres raons, pot ser per sionisme, per constatar que l'economia israeliana és més atractiva que la francesa, però és difícil no veure una correlació en l'any 2012 entre els atemptats de Tolosa, on es van matar en una escola jueva 4 persones, 3 nens, i la pujada del nombre de persones que van fer l'ALIA a Israel. El que podem dir també és que la comunitat jueva se sent abandonada. En 1990 es va fer una profanació d'un cementiri a Carpentras, al sud-est de França, dels estats del Papa, i es va veure que com tota la societat, tots els partits van condemnar aquesta profanació. Fins i tot el president de la República d'aleshores, François Mitterrand, fet inèdit, va estar a la manifestació. Doncs això no ho ha vist la comunitat jueva francesa a partir del 2006, quan es mata un jove venedor de telèfons mòbils que va ser torturat fins a la mort, Ilan Halimi, i no es va veure una condemna, no es va veure tampoc després dels atemptats de Tolosa, es va veure que els polítics estaven, però que la resta de la societat no els interessava gaire. En altres paraules, per dir-ho d'alguna manera, se sent que en la comunitat jueva es diu que França és més Charlie que hipercacher. De fet, durant aquest mes de gener 2015, un home, una persona va declarar de forma provocativa que se sentia Charlie Koulibaly. Charlie pels atemptats, però Koulibaly era el cognom d'un dels autors dels atemptats de l'hipercacher. Aquest és era un humorista que es diu Dieudonné Mbala. Evidentment era una provocació i aquest humorista és molt popular a França i mereix que miréssim una mica la seva trajectòria i que veiéssim una mica aquest fenomen mediàtic. Doncs Dieudonné era un humorista que es va fer famós a principi dels anys 90. Formava una parella amb una persona que es diu Elise Moon i era una parella que es caracteritzava per la seva complementarietat. De fet, el seu humor es basava sobre això, una mica com Laurel i Hardy, el prim i el gros, que estan conegut a Catalunya. Doncs Dieudonné era el gras, que era alt, negre, africà, i ell era el prim, petit, blanc, jueu. De fet, tenien un sketch molt popular que era Cohen i Bokassa. Doncs eren dos nens que es barallaven per una pilota i els pares venien i s'anaven a explicar i es llançaven clixés racistes a la cara de l'un i de l'altre. I
quan un diu entenc que en 45 els alemanys podien haver terminat la feina, aquí, que sigui de bon gust o de mal gust, aquí estem dins del registre de l'humor. Independentment de tot això, doncs, aquí Elie i Dieudonné es burlen del racisme dels adults. Estem dins del segon grau i d'autoburla. De fet, Dieudonné tenia un compromís antiracista. Ell és una persona, és mestís, el seu pare és camerunès, la seva mare és de Bretanya i s'havia ficat en política, en la lluita antiracista. Fins i tot va implicar-se personalment contra el partit de Jean-Marie Le Pen a Dreux, en les legislatives del 97, bàsicament el seu programa era combatre el Front Nacional. Fins i tot aconsegueix 7,7%, que no està gaire mal per una persona recent arribada del món de l'espectacle. En 97 també és l'època que se separa la parella per motius tant financers com artístics. En 2000, Dieudonné realitza el seu primer espectacle en solo, que es diu Perdó Judas, però aquí canviem de registre, però aquí es colpeja totes les religions, tant jueus però també catòlics, musulmans, etc. Però tot canvia quan en 2003, en desembre de 2003, en un programa en directe de la televisió francesa que es diu Un peu pas plaire à tout le monde, és a dir, no se li pot agradar a tothom, en directe, en màxima audiència, i no estava previst, Dieudonné apareix disfressat de rabí amb una pistola i denuncia l'eix americano-sionista. S'ha de recordar que en 2003 estem en el context de la guerra en Iraq, de Bush, que parla de l'eix del mal. Doncs Dieudonné termina el seu sketch cridant Heil Israel, fent la salutació nazi, i aquí jueus i nazis estan associats. Les associacions antiracistes protesten després del programa i Dieudonné respon dient que li agrada denunciar el comunitarisme i els integristes. A poc, Dieudonné s'implica cada vegada més en la lluita a favor del reconeixement de l'esclavitud contra els africans, però atacant cada vegada més la comunitat jueva, designant-la sota l'adjectiu sionista, que vol conservar la Shoah com a crim suprem a detriment dels altres crims i sense deixar-hi espai. Aquesta comparació entre Shoah i esclavitud recorda una mica el que feia Louis Farrakhan en 91, el líder de Nation of Islam, el grup afroamericà, que deia que els blancs eren responsables d'un holocaust negre i que amb la sida i que els jueus van ser actors majors de l'esclavitud, de l'empresa d'esclavitud. Uns anys després, Dieudonné recupera el mateix discurs i acusa els jueus com a, va dir, explotadors d'esclaus reconvertits avui en el món de la banca i de l'espectacle i avui a l'acció política de suport a la política d'Ariel Sharon. Per les seves declaracions borderline, Dieudonné no desapareix del tot dels mitjans de comunicació, però sí cada vegada més per les seves polèmiques que per els seus dons d'artista. És el moment que es radicalitza i Dieudonné persisteix en enfocar els seus atacs contra el sionisme i s'apropa dels militants cada vegada més radicals. És el cas, per exemple, d'una persona, Ginette Scandrani, que va ser exclosa del Partit dels Verds per negacionisme. És l'autora també d'un llibre que es diu Manifest judeonazi d'Ariel Sharon. S'ha provat també d'un petit partit antisionista que està creat dins dels cercles xiites, el Centre Zahar. El punt en comú entre tots aquests personatges, que pensareu que és el jueu? Doncs sí, però també es diu Alain Soral.
Anna Sorel és una persona que està capaç de fer el vincle entre totes aquestes tendències. És un personatge clau en la judofòbia francesa del segle XXI. Se'l pot designar com a antifeminista, homòfob, anticapitalista, antiamericà, nacionalista, antisionista, antisemita i provocador. Es presenta com un militant de llarga durada del Partit Comunista francès, però també del Front Nacional després. I ara se'l veu fent del vincle entre aquestes tendències i això recorda una mica l'aliança vermella, negra i verda que va denunciar el president del CRIF, Roger Kuckerman, de les associacions jueves de França, vermell pel costat ultraesquerra, negre pel costat ultradreta i verd tant del costat ecologista, tendència Josep Bové, que pel costat islamista. En 2004, Dieudonné reuneix els seus amics, als seus costats també els jueus religiosos del Netura i Carta, critica la prohibició en el territori francès del canal del Hezbollah al Manar, que tenia declaracions antisemites, i en 2005, en la ciutat d'Alger, evoca la Shoah parlant de pornografia memorial. Menys de 10 anys després d'haver combatut el Front Nacional, tenim un Dieudonné que s'està apropant d'aquest mateix partit. Dona suport al número 2 del partit, Bruno Gollnisch, que està condemnat per negacionisme a França. I això ho fa en nom de la llibertat d'expressió i de la pressió d'algun determinat lobby. Tots sabem de quin lobby s'està referint. En 2006, a una entrevista al diari d'ultradreta El Xoc del Mes, es veu com una comunitat de destí entre Jean-Marie Le Pen i ell. Aquesta comunitat de destí es veu cada vegada més visible quan apareix en la reunió anual que fan els membres del Front Nacional i que Dieudonné fa una aparició en aquesta reunió. De fet, com a padrí de la seva filla va escollir Jean-Marie Le Pen. Aquí no es pot parlar de provocació i de món de l'espectacle. Realment hi ha una comunitat d'idees. En 2008, Dieudonné continua en la mateixa trajectòria i invita a l'escenari d'un dels seus espectacles a Robert Faurisson. Robert Faurisson és el cap de fila del negacionisme a França. Doncs Faurisson puja a l'escenari i li dona a Dieudonné el premi de la impresentabilitat, com diu, i això ho fa un membre del seu equip disfressat de pijama de ratlles com un deportat. Provocació fins al final, provocació o antisemitisme. I antisemitisme. 2009 també és l'any que va llançar la seva llista antisionista i aquí per lluitar contra el sionisme i ho fa en les eleccions europees de 2009. I aquí tornem a veure els seus amics, Netura i Carta, els jueus antisionistes, Soral, els islamistes, tots junts contra el sionisme. Cal dir que aquesta llista va tenir cert èxit en alguns suburbis on la població d'origen immigrant és més alta. Després de caure en un cert oblit, Dieudonné torna a l'actualitat mediàtica quan en desembre de 2013 un tertulià, Patrick Cohen, va dir que ell no l'invitaria a Dieudonné en els seus programes. Doncs Dieudonné va respondre que diu: veus, ell, si les coses canvien, no estic segur que tingui temps per fer la maleta. Quan el sento parlar, Patrick Cohen, penso, veus, les càmeres de gas llàstima.
Això ho va dir Dieudonné. Això, pels seus fans, és humor, és provocació, i en el públic la gent es riu. La reacció governamental va ser de contundència. El president del govern de França, Manuel Valls, va demanar que es prohibeixi abans els seus espectacles com a amenaça de disturbis a l'ordre públic. Va fer jurisprudència perquè era la primera vegada que es prohibia algun espectacle d'aquest tipus per aquestes raons. A més d'aquesta prohibició de gira, la justícia francesa també va investigar els seus comptes bancaris perquè va fer coses per evitar pagar les seves multes. Això és una mica el seu business que feia en família. Però bé, no sé si us recordareu que un futbolista, Nicolas Anelka, va fer un gest per donar-li suport en aquest període a Dieudonné. Aquest gest es diu la quenelle. Bàsicament alguns hi veuen una salutació nazi al revés. Doncs aquest jugador de futbol està conegut per ser provocador, etc. Les reaccions a aquest gest del costat britànic com del costat francès va ser de condemna. Anelka va haver de pagar 5 partits de suspensió, una multa i realització de pràctiques educatives. Però exactament què és la quenelle? Doncs la quenelle, dins de la diodoesfera, hi ha uns quants codis i el més conegut és aquest gest. De fet, la quenelle és un àpat fet amb peix de la comunitat de Lyon, de la regió de Lyon, i no se sap ben bé l'origen d'aquesta expressió, però s'ha popularitzat bastant recentment. Alguns hi veuen una salutació nazi i al revés i altres una botifarra al sistema. El cas és que aquest gest té una connotació vulgar i sexual. El significat de la quenelle, de fet, depèn qui ho fa, les circumstàncies i també el lloc. Alain Soral, el líder de la judofòbia actual, podríem dir, expressa sense complexos el sentit antisemita de la quenelle. Diu: comenceu a tocar-nos els ous, vosaltres, la totpoderosa comunitat jueva organitzada, comunitat sionista, parlant sempre de la Segona Guerra Mundial i de la vostra Shoah. El que sembla evident és que és un codi que significa la insubmissió al sistema, és un acte de rebel·lió. Segons el politòleg Jean-Yves Camus, la quenelle reuneix a tot el moviment antisistema i conspiracionista que té l'antisemitisme com a columna vertebral. La seva visió del món és la d'un ordre mundial dominat per l'eix Washington-Tel Aviv. Darrere els discursos que denuncien a l'OTAN i a la finança internacional, i això donen suport a Bashar al-Assad i Hugo Chávez. Hi ha la convicció que en el fons els jueus són els que mouen els fils. Aquest gest s'ha popularitzat molt a França. De fet, a la seva pàgina hi ha com a concursos, hi ha com una certa emulació per penjar les quenelles més provocatives. Per tant, es veuen, i són molt populars, quenelles que es fan en el públic d'un programa de televisió, celebraren un gol, però també es van veure dos militars en vestimenta militar davant d'una sinagoga fent aquest gest que molt consideren com antisemita, i aquesta gent està suposada a protegir la sinagoga. També es van veure persones que van fer-ho al mur de les lamentacions davant de religiosos que no sabien ben bé quin era el sentit. Es fan també en llocs que no deixen cap dubte. A Auschwitz, Alain Soral va fer-ho al Memorial de la Shoah en Berlín, altres a la casa d'Anne Frank. És a dir,
com ho veieu, si alguns no li volen donar un sentit antisemita al gest, les circumstàncies i el lloc a vegades no deixen cap dubte. De fet, la quenelle no és l'únic gest d'aquesta gent, també és la pinya, una fruita tan inofensiva com la pinya, que en francès es diu ananas, doncs Dieudonné va tindre la idea de fer una cançó, Shoah Nana. És a dir, en els anys 80 hi havia una cantant belga d'expressió francesa, Annie Cordy, que va fer una cançó molt frívola, una mica com aquí la barbacoa de Georgie Dan, el mateix en versió francesa, és a dir, Shoah Nana, Shoah cacau calent. Doncs Dieudonné i els seus seguidors van popularitzar una paròdia d'aquesta cançó que es diu Shoah Nana. Aquí s'està fent mofa de la Shoah, s'està intentant deslegitimar aquest moment històric i un intent de desacralització. De fet, al final de totes les representacions de Dieudonné es veu com el públic està ballant, tots feliços, amb la cançó Shoah Nana. Un tercer i últim codi d'aquesta diodosfera és amunt i és el sol. Es mira amunt amb el dit al cel i què significa? No hi ha res més amunt que la Shoah. És un altre codi. Què vull dir amb tots aquests codis? És que gràcies a aquests codis Dieudonné aconsegueix donar un sentit d'afiliació grupal als seus seguidors, perquè és un públic molt heterogen, d'origen diferent, d'ideologia diferent. Doncs amb aquesta afiliació grupal aconsegueix fer tot un moviment darrere d'ell. De fet, el seu públic és difícil destacar una tipologia. Sí, és veritat que en general és jove, es pot veure una certa alta representativitat del jove d'origen arabo-musulmans, seria molt reductor, perquè no és només això. S'hi troben persones de tots els orígens i de totes les ideologies i de totes les classes socials. De fet, donen suport a Dieudonné els tres tipus d'ultradreta. El tercermundista de l'ultraesquerra, que denuncia l'apartheid i el genocidi comès per Israel contra els palestins. Es veu també l'islamista o simpatitzant dels règims autocràtics àrabs que nega a Israel el dret a existir en quant no són responsables de la Shoah, i l'ultradreta que veu com el sistema intenta fer callar Dieudonné com fan callar als negacionistes o a Jean-Marie Le Pen. La seva argumentació, doncs, resulta molt difícil establir una llista dels arguments avançats pels seguidors de Dieudonné. Però en la seva diana s'hi troba una associació com ho és la LICRA, que és la Lliga contra el Racisme i l'Antisemitisme, i és una de les principals associacions antiracistes de França. Doncs els seguidors de Dieudonné estan acostumats a dir que la Lliga practica el doble rasero, és a dir, que defensen els jueus, defensen Israel i serveixen de propaganda per Israel. De fet, com si s'estigui denegant el fet que aquesta mateixa associació estigui defensant també la memòria cap al genocidi de Ruanda. I per fer-se una mica una idea de tot d'aquest cercle cal mirar la pàgina internet d'Igualtat i Reconciliació, que és la de Soral i Dieudonné. Hi ha estereotips constants contra els jueus, confusió entre sionisme i judaïsme, conspiracionisme, omnipotència dels jueus, que estan tots en una comunitat organitzada, que està fent pressió, que deté el poder mediàtic, econòmic,
polític, i doncs com si estiguessin conspirant per mantenir aquest poder i influenciar els polítics d'avui mateix. Diuen que s'intenta culpabilitzar la memòria francesa amb una hipertròfia de la memòria jueva en detriment d'altres moments històrics, doncs, com és el genocidi a Ruanda, les guerres colonials, l'esclavitud. De Dieudonné se'l defensa dient que no se li està respectant la llibertat d'expressió. I per què? Doncs perquè molesta el sistema. I el sistema qui és? Doncs els jueus que detenen el poder econòmic, Goldman Sachs, el Banc Rothschild, i estan fent aquesta conspiració. També fa com una llista dels intel·lectuals jueus que estan defensant a Israel. Bernard-Henri Lévy, Alain Finkielkraut, Alexandre Adler, i fa com una llista, i això recordar, ja ho feia Le Pen fa 25 anys fent una llista en 86 dels periodistes jueus, i ho feia amb aquestes afirmacions. Dedico la vostra recepció a Jean-François Kahn, Jean Daniel, Ivan Levy, El Kabash i a tots els mentiders de la premsa d'aquest país. Aquesta gent són la vergonya de la seva professió, i acaba dient que tenien com a circumstància atenuant d'haver après el francès molt recentment. Això ho feia Jean-Marie Le Pen en 86, en 2010 per així, ja ho continua fent-ho Dieudonné. Per terminar, també cal destacar el canvi en la seva argumentació de canvi de papers, més aviat la manipulació de la història. Es ressuscita el cas de David contra Goliat parlant del conflicte israelo-palestí, es parla d'inquisició per parlar dels problemes judicials de Dieudonné i comparar l'Alemanya nazi amb l'estat d'Israel. Quin és el seu espai d'expressió? Internet. A internet el seguidor de Dieudonné és tot poderós. A YouTube els comentaris més ben avaluats són els que tenen les seves idees. Els comentaris hostils a Israel són els més ben notats a Israel o als jueus. De fet, podríem obrir una reflexió que els seguidors de Dieudonné són el revés de l'activisme polític. Estan ficats darrere d'un ordinador quan es tracta de fer política, però són passius, mirant vídeos i no estan fent res per intentar canviar la societat, i menys mal. Però també estan penjant fotos seves de la Quenelle, etc. Això no és activisme polític. Per terminar, voldria parlar de les xarxes socials. A Twitter, per exemple, la UEJF, que és la Unió dels Estudiants Jueus de França, va aconseguir, després d'un llarg tràmit judicial, condemnar autors de tuits antisemites, que el hashtag era enviar en deportació sionista. En 2012, pel mateix motiu, també es va atacar un hashtag pseudo-humorístic que era un bon jueu. Bon jueu, doncs, la gent es va soltar molt i fent un concurs d'acudits, i ja us podeu imaginar les referències de la Shoah, la crida a l'assassinat de jueus, etc. De fet, recordo que a Espanya també es va tenir el mateix problema després de la final de l'Eurolliga de bàsquet, que va guanyar el Maccabi Tel Aviv contra el Real Madrid, i es van fer 17.500 tuits antisemites. Doncs, i es va atacar, i menys mal. De fet, per concluir, voldria dir que a França la situació és preocupant. És preocupant, ens hem d'alegrar que el poder polític
estigui donant suport, que siguin governs de dreta com d'esquerra, governs de Jacques Chirac, de Nicolas Sarkozy o presidència de Hollande o de Lionel Jospin, tots van combatre, lluitar contra l'antisemitisme amb determinació. Però el problema aquí és que estem davant d'un antisemitisme, d'una judeofòbia que està ficada dins de la població i un senzill canvi de govern no resoldrà el problema. Un gran problema és que estem davant d'una judeofòbia que té un grau de violència cada vegada major, cada vegada més gran. Es va començar atacant béns immobles, grafitis sobre sinagogues, cremades de sinagogues, cementiris profanats. Després es van atacar les persones, amenaces, insults, cops. Avui mateix tenim els primers morts per judeofòbia a França. Vaig parlar d'Ilan Halimi en 2006, que va ser matat, torturat fins a la mort, perquè els seqüestradors van pensar que, ja que els jueus són tots rics, pagaran per la seva alliberació. 2012, atemptats de Tolosa. Una persona, Mohamed Merah, que va fer una estància a la presó i després a Síria, va matar, a més de soldats, va anar a una escola jueva i va matar 3 nens i un pare. Per què? Doncs com a venjança contra els crims contra els nens palestins. El problema és que els jihadistes van utilitzar aquests clixés, es van donar suport sobre aquesta ideologia. Solucions? Doncs no n'hi ha una. Es poden trobar unes quantes, però és plural, com ho és l'antisemitisme. S'ha de fer una prevenció als nens, ensenyar-los que som tots diferents però tots iguals i des de molt petits. La llei Guesso, la llei francesa, castiga l'antisemitisme, però potser s'hauria d'actualitzar. No és possible que avui mateix una persona pugui només substituir la paraula sionista per jueu per continuar tenir aquest discurs. Twitter, n'he parlat, però Twitter i la resta de la nova tecnologia s'hauria de poder aconseguir que no sigui possible que el discurs antisemita sigui tan fàcil d'accés com ho és d'encendre un ordinador. També s'hauria de cridar la responsabilitat dels mitjans de comunicació. És clar, s'ha de protegir la llibertat d'expressió dins dels mitjans de comunicació, però els periodistes, quan parlen, per exemple, del conflicte de l'Orient Pròxim, haurien de tenir molta cautela en quant a les paraules que utilitzen o l'enfocament que tindran. Es pot esperar que l'economia francesa millori perquè hi hagi menys judefòbia? Potser. Hi ha també dues últimes coses que s'ha de fer. Crec que les presons s'han convertit en escoles de formació per a futurs terroristes, les presons franceses. Els 3 últims crims que s'ha comès a Tolosa, Mohamed Merah, al Museu Jueu de Brussel·les, que va ser un francès del nord de França, Mehdi Nemmouche, va matar 4 persones i 4 persones també van morir a l'atac d'Abedi Coulibaly a l'Hypercacher al gener del 2015. Aquestes 3 persones es van formar en les presons franceses. Alguna cosa s'ha de fer o alguna cosa bona no s'ha feta. El que seria molt bo també seria d'escoltar més veus, no és un deure que tenen,
però més veus musulmanes per condemnar, perquè n'hi ha. El problema és que no se senten tant com s'hauria de sentir des del meu punt de vista. Persones com la mare d'un dels soldats que ha mort per Mohamed Merah en 2012. Aquest soldat era musulmà i la seva mare des d'ara està lluitant tenint un discurs de tolerància. Crec que els joves de França haurien de sentir moltes més vegades aquest tipus de discurs. Milers de jueus se'n van cada any a Israel, a Amèrica del Nord o a altres països. Manuel Valls va dir que, el president del govern francès, va dir que França no era França sense els seus jueus. Doncs si volem continuar tenint bendicions que es fan cada dissabte a les sinagogues franceses per la República Francesa, bendició per la República Francesa, que l'expressió feliç com a Déu a França no sigui història passada, doncs la dinàmica del present ha de canviar. Moltes gràcies. Bé, obrim un torn de preguntes o d'intervencions fins a 7:15. Hi ha alguna intervenció? Simplement un comentari amb el tema, amb el prejudici de que els jueus dominen i han dominat el món, perquè es confirma quan després de la Primera Guerra Mundial els acords Sykes-Picot de Gran Bretanya i de França que es van repartir l'Orient proper, el plantejament era que els jueus dominaven la Revolució Russa, però a la vegada eren tan destres que també dominaven les finances de Wall Street. I per tant, el ministre d'Exteriors britànic, Sykes, no és que fos antisionista ni judeofòbia, però diu, ara es va creure la propaganda antisemítica o antijueva i el fet de prometre una llar nacional pel poble jueu era una manera d'acontentar els jueus que promovien la Revolució Russa i que per tant els interessava que Rússia continués en guerra amb Alemanya, que era l'exèrcit contra el qual combatia Gran Bretanya, però a la vegada també perquè Wall Street financés el govern britànic en aquesta guerra. És a dir, que la base del que després va ser l'estat d'Israel, de la declaració Balfour, és la part positiva que neix del prejudici jueu, perquè fins i tot era un prejudici tan fort que el ministre d'Exteriors britànic es va creure que realment els jueus són els que manaven com a jueus la Revolució Russa i a la vegada com a jueus també dominaven el Wall Street, i d'aquí va sortir la declaració Balfour. Vull dir, la força del prejudici i en aquest cas fins i tot la part positiva. De fet, també es va comentar el paper que podia haver tingut Chaim Weizmann, que era científic, però sí, de fet crec que una de les singularitats de l'antisemitisme o de la judefòbia en comparació amb altres formes de racisme és aquesta pluralitat, aquesta possibilitat de transformar-se segons el context, segons l'acusador, segons el públic. És veritat que s'acusa els jueus des de la part esquerra de ser els que tenen el poder de capitalistes, de la finança mundial, i de la part més dretana de ser la conspiració comunista, la conspiració judeomaçònica, bolxevica. És alguna cosa que no només a França, però que s'ha conegut molt. A veure si no hi ha cap intervenció. Continuarem a 7:15, a les 7:15, amb l'antisemitisme. Val, perfecte, perdona. Bé, dues preguntes.
a jutjar per la seva intervenció, vostè considera, o sigui, vostè ha dedicat molt de temps a parlar del fenomen de Dieudonné, però quan parles amb jueus francesos al carrer, ells atribueixen, i pel que jo he llegit a la premsa francesa, atribueixen el pes de la càrrega antisemita ara a França a determinats sectors de la comunitat musulmana. I m'han arribat a dir abans, pensàvem que havíem arribat a una espècie d'entesa amb la comunitat cristiana, però ara la nova amenaça prové de certs sectors radicals de l'islam. Però Dieudonné és... Clar, jo pensava que era com una espècie de fenomen desagradable, però no violent com aquests altres atemptats. I la segona pregunta és... Jo no sé què més pot... Jo em pregunto, què més pot fer el govern francès per contrastar aquests fenòmens? Tenen soldats davant de les sinagogues, davant de les escoles jueves, han fet aquestes declaracions que vostè ha citat, i em demano quina altra cosa poden fer per crear una sensació de seguretat pels jueus que viuen ara a França, encara. Començaré per la segona pregunta. Està clar que no podem ficar un policia darrere de cada jueu que se'n va a la sinagoga, i és una part de la solució per defensar, perquè són indispensables, i s'ha d'agrair el govern francès d'haver pres aquestes decisions que costen diners, que de fet m'han comentat jueus de França que a les sinagogues de França vivien dins les 24 hores, és a dir que les mares jueves preparaven pastissets jueus i els hi portaven el Shabbat als soldats que estaven aquí protegint-los. Què pot fer el govern? Doncs el que de fet ja està fent moltes coses. Condemnant l'antisemitisme ja és una cosa. Què es pot millorar? Sembla el tema de les presons, que el tema també de la política de renseignement, ensenyament, gràcies, que els terroristes que van cometre atemptats estaven coneguts, però no sé, se'ls va perdre la traça i alguna cosa podia haver anat millor. Altra cosa que es pot fer, el tema de la llei que... El problema és que si posem la llei més forta és com donar més força al discurs antisemita dient mireu, els jueus han volgut i han aconseguit que la llei sigui més forta per ells. És complicat perquè d'una banda s'ha de condemnar però d'una altra no s'ha de donar més aigua a aquestes acusacions. És complicat. Després, la primera pregunta, Dieudonné, sí, és clar que avui en dia la comunitat francesa està preocupada i aquesta preocupació, sí que hi ha preocupació per l'ultradreta, però la preocupació principal per una persona que viu allí és dels radicals que es troben a França. Menys mal que no siguin la majoria d'aquesta comunitat de 5-6 milions de musulmans a França.
Jo crec que alguna cosa que funcionaria molt bé seria de que hi hagi, com he dit, més veus condemnant l'antisemitisme. I això de moment no s'ha aconseguit, és a dir, que hi ha veus però són minories. És un imam a un suburbi de França que es diu Drancy, que no recordo el seu nom, i pocs més, però persones que tenen aquest pes, no. Persones que condemnen, no n'hi ha tant. Ara, per tornar sobre el cas Dieudonné, no es pot medir amb eficàcia quina és la seva proporció. Vull dir, a les eleccions, en general, sobretot a França, no ha aconseguit un resultat excepcional, perquè també hi havia altres candidats que tenien posicions no antisionistes, només antisionistes, però també antisionistes, que la gent ha votat. El cas és que sí, a internet és molt poderós. Els comentaris d'articles utilitzen la mateixa argumentació. Ara, no és només Dieudonné, Dieudonné és la cara visible. També al darrere hi ha una persona com Alain Soral, que vaig comentar, que és una mica l'ideòleg. Ara, si en aquesta exposició s'està donant massa espai a aquest fenomen, jo crec que és un fenomen que no sé si és el principal de la judofòbia d'avui, però ho representa molt bé i és una trajectòria molt interessant, com s'ha canviat des dels 15 últims anys. Sí, hola, bona tarda, Jordi. Bé, jo faria referència al punt final, a les teves reflexions de dir què podem fer. I a mi se m'acut ara mateix de dir, és possible, que tu deies, ara fes la reflexió de dir, endurir les penes, això vindrà a la llarga o a la curta o a la mitjana a donar la raó. És a dir, però caldrà, perquè aquesta triple divisa que es fa servir a la Gran França, és a dir, llibertat, igualtat i fraternitat, un estat laic, que passi França. És a dir, i a Europa, no? A mi em ve al cap ara Hongria, els països exòrbita de la denominada Unió Soviètica, del socialisme real, i bé, no solament afecta a França, sinó que potser posa en qüestió, i això sí que és una pregunta, no sé si tu en la teva docència ho tractes el tema del dret, és a dir, les democràcies potser caldrà, si més no, refundar-les? Refundar el sistema de llibertats i que puguin, Europa, parlo d'Europa, no parlo dels Estats Units ni d'Amèrica Llatina, és a dir, està clar, si hi ha un perill que persisteix i que aquesta reflexió que tu deies, si endurim el càstig, ells vindran a dir que estem donant la raó al món jueu, a la ciutadania jueva, a la diàspora en aquest cas. Bé, no ho sé, jo crec que les democràcies no són prou fortes, això sí que és una asseveració, no són prou fortes en el context europeu com per fer front a diferents coses que se'ns apropen i que les tenim a sobre. Gràcies. Doncs sí, s'ha de castigar amb més contundència. Ara, no soc un especialista dels sistemes antisemites de la resta d'Europa. La sensació que tinc és que a França la llei Guessot del 90 que condemna el negacionisme, i de fet França té una tradició més intervencionista en general en la vida del ciutadà, em sembla que hi ha un aparell legislatiu bastant fort a França, però que necessita només unes actualitzacions. El cas és que el que és positiu, el càstig contra el negacionisme, declaracions antisemites i últimament el BDS, el boicot a Israel que està condemnat. Aquí hi havia dues preguntes. Hola, bona tarda.
Jo volia preguntar si es fa algun tipus d'actuació a les escoles en quant al tema de la judofòbia i com es tracta tot el tema del col·laboracionisme i tot el que va passar en el seu moment a nivell d'escola. Són coses. Si es fan prou coses, això és un altre debat. Jo recordo quan era estudiant a l'edat devia tindre 16 o 17 anys, es van dedicar en la classe d'història, és a dir, més o menys una hora i mig, una o dues classes. És a dir, en total es parla de la Shoah durant aquesta edat. Ara, si es fan prou coses, hi ha dues coses. Una cosa és la quantitat i l'altra és com s'ensenya, i això és cosa complicada, perquè fa pocs anys va haver una polèmica durant la presidència de Sarkozy que Nicolas Sarkozy, no era el ministre de l'Educació, però era el president i donava l'impuls, va voler que es personificava més que cada nen sigui com un padrí d'un nen deportat. Aquesta cosa es va criticar. Jo no sé si era una bona o una cosa dolenta. Ara, el cas és que a França, en alguns suburbis, jo no he viscut perquè soc d'una generació una mica abans, però és complicat de parlar de la Shoah. Es diu que el discurs ja no és lliure. Quan es parla de la Shoah, de sobte hi ha gent que diu no, jo no em vull sentir parlar, ja és massa cosa, sempre ens parlen del mateix, millor parléssim del genocidi als palestins. I això és una ideologia que un adolescent que va a internet i mira els vídeos periòdics de Dieudonné o d'altres coses, doncs se li inocula aquest rebuig cap a la Shoah. Hi havia un altre? Perdona. Sí, hola, bona tarda. Mira, jo una petita reflexió és, per com has enfocat, o almenys la meva sensació de la conferència, és que majoritàriament la població de les banlieues són les judeofòbiques. Això no provoca una retroalimentació entre islamofòbies, judeofòbies, tal, així ad infinitum? El perill, efectivament, és de generalitzar, dir que jo he crescut en un d'aquests suburbis i bé, ara ja no hi visc, però la majoria de la població, que sigui d'origen francès de fa segles o de francesos de poc temps, d'origen arabo-musulmà, o africans, siguin la majoria judeòfobs. No. De fet, no ho sé, no es pot fer un cens, però és una sensació que no. Ara, el que està veient és que la majoria dels actes antisemites avui mateix en França venien d'aquests llocs, d'aquesta població. De fet, hi ha un cens per algunes associacions que sigui el Servei de Protecció a la Comunitat Jueva o el BNSBA. Hi ha associacions a França que fan un cens dels actes antisemites i veuen segons les denúncies de la policia que els actes són en majoria en aquestes zones, que també són zones on hi ha més jueus. Ara, si hi ha retroalimentació,
s'ha d'evitar el discurs islamòfob. Per això penso que és important associar aquesta lluita contra la judofòbia a França no només jueus. Vull dir, a manifestacions que condemnen això, a vegades i per això deia que la comunitat jueva se sent abandonada, doncs es veuen presenciant la manifestació les associacions jueves, el CRIF, etc. I el que seria molt saludable seria dissociar alguna part de la població, continuar denunciant aquesta nova judofòbia. No s'ha en francès es diu avoir la langue de bois, és a dir, no s'ha de fer una autocensura per dir el que no va bé, però també s'ha de posar el dit on les coses funcionen bé. S'ha de promoure iniciatives conjuntes entre comunitats jueves i arabo-musulmanes perquè les dues comunitats es coneguin millor i caiguin els prejudicis. Potser és utòpic, però em sembla que és una cosa que no pot ser dolenta. Gràcies. Molt bé, donaríem per tancat aquesta part del seminari i seguidament el Xavier Torrents i el Matthew Truy continuaran amb el programa. Gràcies, Jaume.